Soc Núria Crespo i estic aquesta setmana de resident a Mutant, en una residència tècnica per a treballar la peça Morfopop Arranque. Es tracta de desplegar els cossos Morfopop en un exercici de permanència i d'accés. Aleshores, aquesta setmana estem treballant sobretot els temes tècnics. També estem començant a dissenyar com l'espai escènic a través de diferents pràctiques i propostes que estem provant aquesta setmana a Serà Mutant, per veure també quins recursos disposem i amb quins recursos podem treballar i imaginar aquest espai en el que se va a generar el Morfopop Arranque. El passat 30 d'abril farem una zona grisa aquí a la Mutant, en la que poguérem començar a imaginar com era el dispositiu Morfopop en escena. Aquesta zona grisa consistia simplement en un exercici de permanència dels cossos Morfopop. Aleshores, el que fèrem és tenir un quadrat blanc i dins d'aquest quadrat blanc transcorria el temps lumínic d'una manera més dilatada. I nosaltres, que érem 5 ballarines en escena, el que fèiem era com passar una hora permaneixent en este cos Morfopop sense parar. I aquesta zona grisa ens ha servit molt per a poder ara com tindre fet part d'este disseny escènic. Sols que ara l'hem expandit i també hem fet aquest exercici per a Morfopop Arranque d'expandir-se, desplegar-se i excedir-se.